Nosaltres, quan vam plantejar la festa major readaptada, que és el que hem fet, teníem molt clar que tant si ens agradava com si no, el dia de Sant Joan seria el dia de Sant Joan i que per tant la ciutat l'havia de celebrar. És veritat que no ho podrem fer com ho fèiem, és l'única diferència. Hi ha coses que fèiem fins ara que aquest any no podran ser, però l'esperit volem que segueixi viu i és amb el que hem estat treballant, amb aquesta idea que la gent hi pugui participar, celebrar-ho de maneres diferents, però celebrar-ho. Sí que és veritat que pensàvem que les decisions que preníem a Valls la gent les miraria i molts altres municipis segurament ho veurien i podrien utilitzar-ho com a referent. En aquest sentit, jo crec que la part de defensa del sector cultural que hem fet, de mantenir les actuacions dels grups remunerades, una part com molt de compromís cultural, això sí que creiem que era una via que podia servir d'exemple per a altres municipis per no suspendre totes les actuacions, els concerts, i per tant en aquest punt sí que ens agradaria almenys que altra gent també s'hi pogués agafar i estirar aquest fil.